gran passió va fent el compte enrere, que llarga es fa l'espera quan es viu amb aquesta emoció. Ja falta poc, paciència, germanet, ja falta poc, li diu la Sara, ja falta poc. Ha arribat el gran dia i entra amb la cadira, per sort ell té un lloc privilegiat. Està a primera fila i veurà amb alegria l'acròbat, els pallassos i el mag. Sóc a davant, gairebé els puc tocar amb la meva mà, quin privilegi, sóc a davant. El gran circ Iris ha arribat a la ciutat i l'espectacle és a punt de començar. El gran circ Iris ha arribat a la ciutat. Que bonic és el circ, que bonic és el circ.